Hola, què tal? Benvinguts a un nou capítol de Toc de Chef. Soc el Toni Jiménez, chef del Tastet del Ren. Avui us farem una proposta, una recepta, que és un solomillo de porc ibèric amb una salsa de tòfona i unes verduretes que incrudité, picades molt finetes i una miqueta crues per un crunch, que dona un punt molt interessant. Bueno, per fer això necessitem els ingredients, que són verdures. Tenim pebre vermell, pebre verd, una poma per donar un punt dolç, pastanaga, després tenim un concentrat de carn per donar gust a la salsa, trufa picada, nata i un brou de carn. El primer que farem serà picar la verdura i la deixarem a part i després marcarem la carn i la ficarem al forn. La picarem ben fineta. Vale, pebrot verd. Carabassó. Vale. Aquí falta la pastanaga. No pastanaga. Bueno, esperem que estigui l'oli calent. I ara anirem. Salpebrem la carn. Bueno, ara dourarem la carn per tots els costats per sellar-la perquè no perdi els sucs. Una vegada que la carn està dourada i està al punt, que no està poc feta, però tampoc està molt feta, i l'acabarem de fer al forn. Vale, ara fiquem la carn dins del forn. El forn està a 180 graus i lo ficarem uns entre 8 i 10 minuts. Bueno, ara el que farem serà saltejarem molt poquet la verdura amb mantega i després amb la mateixa mantega, que agafarà una mica el gust de la verdura, el que farem serà la salsa de trufa. Una mica de pebre. Una mica de sal. L'acabem d'afegir la verdura. Bueno, la verdura ja està. La verdura la retirarem, la reservarem una miqueta i després la ficarem l'últim mig minut al forn amb la carn, però només que se'ls escalfi una miqueta. Amb la mateixa paella de fer la verdura, li ficarem una mica més de mantega, una reducció de carn, la nata, una miqueta de brou i la tòfona. La tòfona picada. Ara li donarem una mica de força al foc perquè bulli i agafi cos la salsa, perquè ligui la salsa. Una mica de pebre. Sal. Ja tenim la carn feta, tenim la verdura i ara passarem a emplatar. Ficarem la verdureta. Passem a ficar el solomillo. La salsa. Bueno, i aquesta és la proposta que hem fet avui. És un filet de porc ibèric, de gla, 100% ibèric, amb un tàrtar tebi de crudité de verduretes i una salsa de tòfona.
Espero que us hagi agradat. Fins a la pròxima.